Tots els protagonistes de la història estan asseguts. El dimoni fuma puros en un luxós sofà mentre es pregunta si apocalipsi és un mot derivat del llatí. La fada es maquilla, es repentina, sospira i es troba més maca que la bruixa. La bruixa sospira, es repentina, es maquilla i es troba més maca que la fada. Anton seu tot sol. Llegeix el seu llibre, com de costum. Quan demana un cafè ho fa sense alçar la vista. La major part del temps està concentrat. De tant en tant pensa en l'Emma, a qui dona l'esquena. L'Emma dona l'esquena a l'Anton. Beu whisky mentre fa ballar les cames. L'Emma voldria córrer, dansar, cantar, cridar com de costum, però no sap com fer-ho, perquè està trista. Està trista perquè l'Anton li dona l'esquena. L'Àngel està de servei. Serveix a l'Anton el seu cafè i a l'Emma el seu whisky. És l'únic que mira les persones del seu voltant. Els altres tan sols pensen en ser mirats o en mirar-se a ells mateixos. L'Anton és massa orgullós per mirar l'Emma i l'Emma massa orgullosa per mirar l'Anton. Es volen. Es volen per culpa del temps que passa i per culpa de l'amor que es tenen malgrat tot. Seguidament, llamp. Tan violentament potser com l'estir pel taló del temple. Tan imprevistament com separar les aigües del mar Roig, esclata una esbatussada entre totes i tots. El rancor, la pena, la impietat, el record. Tot hi passa. Qui serà capaç de tornar a sentir la violència dels sentiments de la vella? Com que a l'ésser humà no se li dona gaire bé la màgia, va buscar una alternativa i va inventar la tecnologia. Hemorràgia de nas. Ens sap greu. Cal separar-se. Crec que ho hem de deixar. Crec que tens raó. Un últim petó? Un segon últim petó? Amor!
mía mamá. Pienso en la mía mamá. Está viva, pero tan lejos al mismo tiempo. Yo soy artista. No tengo tiempo. Intimidad, privacidad, propiedad. Siempre estoy en la búsqueda de arte. La ciudad misma es desagradable, envuelta al mismo tiempo por la belleza impronunciable de la naturaleza. Actualmente estoy escribiendo un libro sobre el Parque Zoológico de Varsovia. Leo mucho sobre felinos, osos y llúdrigas. Y es que a través de los animales podemos entender mucho sobre el hombre y sus pulsiones. Sé que el arte está en las mujeres y yo soy arte. Por eso tengo que entrar y salir constantemente. Hola! Hola! No vull molestar. Veig que està absorbit en consideracions que segur són profundes. És per això que veig clar que molesto. Sí. Estic perduda. El meu destí és ser George. Ni idea. Veig que està interessat en mi. Us ho diré francament. Soc una fada. No me gustan mucho las hadas. Des de sempre que provo de fer el bé. Qué idea más ridícula. Dono caramels als nens petits, lligo les trenes de les nenes petites quan es desfan, o dels nens petits si volen fer-se una trena. Fada, em sento algú. Sento que jugo un paper en aquest univers que si no seria massa gran per mi. El bé m'interessa. També m'interessen els homes d'edat madura. Sí pot ser rics, sí pot ser xocats. Però amb els temps que corren, ser una fada no és fàcil. Ah, ¿no? No. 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 I és que a mi no se'm dóna gens bé, sabeu? No he portat la democràcia a cap país del tercer món. No he aixecat cap castell. No he tirat cap mur a terra. No he fet ric a cap pobre. No he fet generós a cap ric. En efecto, no me da la sensación de que tengas mucho talento. No. Però avui m'he despertat i m'he dit: va, Geraldine, fot-li canya pel bé del negoci. Aquest lloc és ple de persones solitàries. Una rosa per molts diners. Una rosa per molts diners. No me gusta mucho el nombre de Geraldine. Transformaré dues meitats en masses solitàries per separat en una sola i única taronja. Feliç i completa fins al final de la seva vida. Hauré complert amb el meu contracte. Tothom em creurà quan digui que sóc una fada d'ofici. Hauré lineat amb l'univers des del meu àtom més insignificant fins a la profunditat del forat més negre. ¡Ah! Tú dices Ser Giorgio. Sí. Es allá. Molt maques, aquestes banyetes que portes. Si fossis una mica més ric, una mica més vell i una mica més solter, potser em quedaria una estona. ¡Ah! ¡Ah! Veo que te interesas por mí. Por tanto, te hablaré francamente. Soy una bruja. Me encantan las brujas, por costumbre.
Desde siempre una bruja, desde siempre pruebo de hacer el mal. El mal sí está muy bien. Deshago las trenzas de las niñas pequeñas. Le robo caramelitos a los niños pequeñitos. Me siento bien. Me gusta ser una bruja. Eso y los hombres de edad madura, ricos y solteros. Entiendo. Casualidad. Pero para los tiempos que corren, hacer el mal, fuck, puta mierda. ¿Quién coño nos encarga ya de eso? Pero he tenido un sueño. He vislumbrado la posibilidad de demostrar al universo entero que soy una auténtica bruja. Ja. Por eso estoy aquí. ¿Te suena? Giorgio. Idea. Me he despertado de golpe y me he dicho: però Geraldine, amore, cari puti, zorri, tranquilo, que es tu oportunidad. Seguro, unificaré hasta el fin de sus vidas aquello que es diverso. Simplificaré, por tanto, cegaré a los espíritus ante la complejidad de lo real. Ah, tú dices Che Giorgio. Ajá. Es allá. ¿Alá? Allá. Si fueras un poco más rico, un poco más soltero, un poco más viejo. Oh, celebrity. Creo que se me iría un poco la pinza. Fafa. Este es Giorgio. Giorgio, ¿cómo va eso? Half, man. For being an angel, of course. Te pido por favor, ego, dudas, no empieces tú también a contarme tus problemas. Once upon a time, there was a place. Let's say this place, my place. A place of friendship and fraternalism. A friend zone. A place to drink and celebrate. The place to be. It happened on a shiny Saturday. Or a rainy Sunday. Could have been a Wednesday. The door opened and she walked in. Her name was Geraldine. It was the most beautiful being I had ever seen. She looked a little bit like a fairy. Or maybe like a witch. I'm not sure. It was too dark to distinguish. But I fell in love at first sight. Giorgio, en casos como este, tienes que dejar una luz encendida. She took a step to the left. She took a step to the right. She walked to the furthest table. She stumbled, but she didn't fall. She turned around. I was standing behind the bar, as always, enchanting as ever. She smiled at me. All my life I've been so blue. But in that moment, she fulfilled me. And under miles of stone, under scarab and bone, the dry fig of my heart went back to its beating. And now I tell all my friends and all my family, I wish you could have met her. Bonita historia, I Giorgio. know. Me hubiera encantado conocerla. Listen. It's Sí. been a really long time since I don't, you know. ¿Qué? What do you mean, man? ¡Que no follas! Yo sí. Esta mañana con una francesa en la cama de sus padres, cama doble, del nice. Ayer con una suiza, en suizo, aquí. Mojo mucho últimamente, como siempre. But not me! Ya, Hey! It's not my fault. claro. I train a lot, man. I train at home. I train alone. I train. Giorgio, eres un soñador. Tienes que levantarte antes, dormir menos y mojar unas cuantas veces al día. Hazme caso, sé de lo que te hablo. Yeah. So since I know that you know what you're talking about, I thought that maybe
Claro que puedo ayudarte, Giorgio. Really? Oh, you're such an elegant man. No. No digas eso. Hagamos un pacto. ¿Podrías devolverme un little service a cambio? You want my soul? ¿Yo quiero tu alma? No. You want my heart so you can burn it in hell? ¿Yo quiero tu corazón para que pueda quemarlo en el infierno? No, Giorgio. You want my firstborn after my wife's death? ¿Yo quiero tu primer hijo después de la muerte de tu esposa? No. What do you want then? You have a Wohnwagen? Nice! Dices eso porque viste la misma publicidad que yo el otro día. Yo vi la misma publicidad que tú y me compré un Wohnwagen. A tot arreu de viatge i a tot arreu com a casa. Como comprenderás, me sentí atraído. Yeah, totally! Pero no funciona. It doesn't. He probado de revenderla, pero han suprimido la publicidad y ya nadie me la quiere comprar. Don't hesitate! I'll deal with it. Nice. Do you want a drink? Espera, tengo que hacer un monólogo y tal. Oh, Intimitat. Brainwash. Qualitat. Quantitat. Pobre Giorgio, tanmateix. Ell, per qui l'amor és la cosa més important del món. No mulla mai. Mentre que a mi, que tant se me'n dona, mullo constantment. Mullo constantment, perquè tant se me'n dona. Sóc un dur. Alhora, de sobte, el record de Geraldine m'envaeix. Que bonica és. És la persona més sexy que conec. Almenys des d'ahir. Està clarament feta per fer el mal. Fer el mal. Està bé, si és per això. Si no, està malament. No seria sexy, llavors. El que és sexy és fer allò pel que estàs fet. Aparentar allò que realment ets. Per exemple, conec un tio que és tot petit i porta unes vestimentes immenses perquè està convençut de ser molt gros. Ah, això no queda gens sexy. El tio li roba la roba al seu company de pis, que és molt gros, i el gros li roba la roba a ell, perquè està convençut de ser molt petit. Això tampoc queda gens sexy. Jo, per exemple, sóc la persona més sexy que conec. Sóc sexy perquè m'esforço a aparentar allò que realment sóc. Sóc la mateixa persona online que la vida real. Art, cua petita, banyes petites, galtes vermelles, radical. No deixo res a mitges, mai. No sé què m'ha dut a comprar aquest Wohnwagen. Absurd. Non-sexy. Sincero. Crec que ja he monologat prou. Almenys he sigut clar. Who's up here? Get scrubbed!
Giorgio, jo només t'he demanat un cafè, eh? Aquest no te'l penso pagar. Home. Listen, bang, bang! And so far away from here! Gràcies pel cafè. Gràcies per la rosa. Tu! Com que et veig llegint el teu llibre cada dia, segur que necessites cafè. Què llegeixes? Gafga. Kafka? Gafga. No el conec. Gafga és un autor una mica jueu, una mica afectat, una mica homosexual, de la Praga occidental, que va escriure un tanmateix, o justament a causa d'això, petit llibre anomenat El procés. Estic desitjant saber com acaba i per aquest motiu llegeixo lentament. Vaig bé. Ets increïble. Sempre he pagat els cafès dels nois, 88 cops fins avui, però mai ha funcionat. Bé, mai més de 2 nits. Per tant, es pot dir que mai ha funcionat. O al contrari, no ho sé. Ets increïble. Saps? Els cossos són diferències, perquè són forces. La categoria més important del cos és el seu contrari. I diu així: el joc de les diferències, contrasts, repulsions, penetracions, densitats, pesos i mesures. S'inunda. Anton i Emma es donen un petó. Una càpsula els porta cap al cel. La fada s'emociona, la bruixa plora.
vámonos, va, a fondo. Eso mismo hice. Entonces, fui a este sitio con todos mis colegas, todos amigos míos, y no sé por qué, esa noche, simplemente, no me lo estaba pasando bien. Me pasó algo muy raro, como por dentro, que como todos iban mal, direcciones opuestas, y yo en plan, bueno, tío, ¿qué hago? Y le digo a mi colega, tío, colega, es que no me lo estoy pasando bien, ¿qué hago? Es extraño, muy raro. Y me dice mi colega, tranquilo, tengo la solución. Te tomas esto y te lo vas a pasar de puta madre. Y yo, vale. ¡Pum! Hi! How are you? Oh my god, you look so pretty tonight. I can see you from the other corner of the room, and I can really feel a connection going on. Can you feel it too? Oh my god, I think you can feel it too! What's your name? Oh my god, I am so sure that you're a Leo. No, Sagittarius. No, Capricorn. Man, Geminis and Capricorns get along so well. Like, I read the horoscope 3 times a week. It makes me feel really sure about, like, my future and my past. And, like, these are things I know about. Like, come on, I come from heaven. I fucking know what I'm talking about. And I'm telling you that, like, I feel like there's something special going on. Should we just keep this going further? You can add me on Facebook. We can be friends. We can make love. We can become lovers. I can be your hero forever and ever. Oh my god, it was so amazingly intense, but, like, at the same time, fucking confusing, because I don't usually connect with people like that. I don't know what it was that made me really see something in this guy. And anyway, so I was like, okay, whatever, George, I'll go home with him. So I was holding his hand, went home, and then he's like, hey, honey, do you want to know what I do for a living? I was like, yeah, sure, why not? He said, sono informatico. Io, Madonna! Di tutte le professioni ti hai dovuto proprio cercare un informatico? Cazzo, santa madre! Ragazzi, io non sono discriminatoria, ma il problema è che problema hanno questi uomini con i numeri? Scusa, tutto va intorno al 0 e all'1 e tutti gli altri numeri cosa? Il 2, il 3, il 4 e il 9. Il 9 con le sue curve. È così carino il 9, io non lo posso lasciare di lato. Io pensavo nel 9 mentre gli prendevo la mano, questa cazzo di mano che discriminava tutti i numeri, non lo potevo sopportare. E comunque sono andata a casa sua, io mi sono detta, guarda Giorgio, also ich sag gehen, okay, also bin ich gegangen. Und hat mir sein Haus gezeigt. Sagt so, hey, hier ist meine Terrasse, das ist mein Kaktus. Das ist mein Badezimmer. Hier ist mein WC, hier meine Toilette und hier mein Bett. Und ich habe mir so gedacht, hey, schau mal, er ist nicht hübsch, er hat so viele Haare, war ungefähr 1,90 Meter groß, ein richtiger Schrank, hat ausgesehen wie ein Wikinger. Und ich habe mir so gesagt, Giorgio, was machst du? Und dann, Giorgio, 3 Monate ohne Sex. Komm, du musst es machen. Okay, also habe ich mich richtig angestrengt, gell? Dann war ich da auf dem Bett, hab gesagt, okay, zieh so meinen Mantel aus. Und dann hab ich gesagt, okay, Hosen runter. Und dann sage ich ihm so richtig, je suis prêt. Et il me dit, oui, t'es prêt, Giorgio? Et oui, sexy Giorgio est prêt. Bien. Alors il a commencé. On va commencer. Moi j'étais, oh! Il m'a pris un pied, il m'a baisé le pied, il m'a commencé à lécher le pied. Moi j'étais, oh, c'est incroyable ça. Il m'a pris l'autre pied, il m'a commencé à baiser l'autre pied aussi. Et moi je disais, oh, et toi? Je pouvais pas le croire. J'étais là comme ça, moi, si, oui. 5 minutes, incroyable. 10 minutes, formidable. 15 minutes, j'ai commencé à me poser des questions. 20 minutes, mais putain, tu vas faire quoi là? Non. Éjaculation sans me toucher. Seulement avec me lèche les pieds. Mais c'est incroyable, moi je pouvais pas. Ok, je marche. Je peux pas. Ça me fait très nervös. Ich bin einfach gegangen. Also, aus dem Haus schnell. Exit. Go. Tschüss. Und dann habe ich mir so gesagt, hey, am nächsten Tag kann ich nicht aufhören und ihm denken, der Wikinger. Ich habe überall gesucht.
Facebook, Instagram, Twitter. Bin am Endeffekt okay. Er hat einen Fußfetisch. Aber man kann doch trotzdem Liebe mit ihm machen, oder? Und ich habe die ganze Zeit gedacht, ich meine, ein grosser Wikinger, hallo, hat einen Penis so groß! Aber kleine Penis sind auch nice, gell? Ich meine, so kleine Penis gehen auch, die sind zwar nicht so aggressiv, aber sie funktionieren auch, oder? Auf jeden Fall habe ich ihm dann geschrieben auf WhatsApp jeden fucking day. Y un día me responde, ¿no? Y yo le iba a decir, pero perdona, ¿por qué no te agrado? ¿Por qué no tu vas passar bé amb mi? I em diu, és que no t'entenc quan parles. No pot ser. Llavors vol dir que durant tota aquella estona jo estava parlant sol o què? No. Geraldine, Geraldine. tú aquí. Yo aquí. Y yo, Tú aquí. por supuesto. Evidentemente. Tenía que llegar el momento, ¿ah? Siempre tú. ¿Eh? Pero esta vez, demasiado tarde. Demasiado tarde. Esta vez no podrás impedir que cumpla con mi propósito. Nunca te he impedido que cumplas con tu propósito. No es mi culpa que no consigas ser una auténtica hada. ¿Ves a esos jóvenes en el rincón? ¡Oh! Sí, ¿Se besan con toda la boca? ¡Qué asco! están enamorados. Peor para ellos. Él se llama Anton. Ella se llama Emma. Y gracias a mí, enamorados. Gracias a mí, enamorados para siempre. Anton estaba allí solito y a su lado también solita Emma. Y ahora, ambos juntos, felices, por amor. ¿Crees que los has hecho felices, verdad? ¿Piensas que están bien juntos? Están bien juntos. Están bien juntos, Geraldine. Ella tiene mucha energía. Ella podrá darle su energía. Él no tiene energía para calmarla. Los contrarios se atraen, los contrarios se enamoran, etcétera, etcétera. Qué equivocada estás, qué inocente eres, qué estúpida eres. ¡Bueno, basta ya, Geraldine! Sabes que puedo escarbar en sitios muy oscuros si me lo propongo. Que puedo ser muy violenta a veces. No me hagas hacerte daño. No voy a escatimar. No me hago responsable de los siguientes 5 minutos. París, Venecia, Champagne, Shanghái, Sudáfrica, Marrakech, Templo del Fuego. Puta rabia. Yo lo tenía todo. Todo y más. Me usó como una inversión de provecho hasta exprimir el máximo de mi ser potencial. Y entonces adiós París, adiós Venecia, hasta nunca mansión en Viladrau y caviar en el velero. Yo lo amaba. No actuaba. Al final ya no. Al principio sí, pero al final no, ya no. Solo deseaba ser escuchada. Quería llegar a trascender, crear vínculo, pero usó mi ser como a un juguete y ahora soy un juguete roto. ¡No lo soporto! ¡No lo soporto! ¡No los soporto! Estamos tan lejos de París. Y sin embargo el chico le regala a ella y a sus estúpidos bailes toda la atención del universo. Admiración, reconocimiento, mierda, en serio. Estas miserables figuras no deben amarse. Aunque pensándolo mejor, haya amor puro, extremo, crezca. El amor cuando está más vivo es cuando está más cerca del abismo y solo es posible con la muerte. Os doy
3 meses. Reconoced vuestras manchas de nacimiento. Contad las pecas del otro. Aprended a amar el olor de vuestros piececitos. Pero en exactamente 3 meses aprenderéis a odiarlo todo. Odiar, odiar, miedo. En exactamente 3 meses a ella le dirá su libro de Kafka y a él la eterna sonrisa de ella. Felices por ser diferentes, infelices por estar encadenados el uno al otro por una atadura absurda de no poder ser uno mismo porque estás obligado a arrastrar hasta la muerte a un ser que nada tiene que ver con uno mismo. Ja, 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 ja. ¡He aquí la mujer de mi vida! Una chica como tú en un sitio como este. ¿Qué hace una chica como tú en un sitio como este? Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal. Hoy lo que celebro es que hace exactamente 88 días que he dejado de fumar. Notas mentales. Número 1. Las resacas son muchísimo más agradables. Número 2. Siento que tengo infinita más energía que canalizar. Por ejemplo, utilizando mis músculos y mi cerebro en el gimnasio. Me siento como si pudiera pasarme toda una tarde ahí. O escribiendo relatos cortos. Dejar de fumar es fácil, difícil. Número 4. Los demás fumadores me odian en secreto. Y no me han ayudado ni apoyado un solo poquito. Número 5. Yo soy un ángel y yo no fumo. Ets preciós. Tens sentiments. Estàs enamorada. Com ho saps? Jo no sóc preciós. Com a màxim estic bé. No ho crec, Jo crec que ets preciosa. perquè tens sentiments. Perquè ets preciosa. Ets contradictori. Besa'm. S'ha de parar abans no es torni avorrit. Creus que es tornarà avorrit? Sí. No. Amb tu no, Emma. T'estimo com si fos al principi del primer dia, quan em vas pagar el meu cafè. M'encanta com corres massa ràpid. M'encanta com rius massa fort. I ets la primera persona que pot interrompre la meva lectura sense que tingui ganes d'enterrar-la 3 peus sota terra. Jo també puc fer una declaració. Hola, Anton. M'encanta que siguis massa lent. Massa lent quan camines, quan parles,
Quan gires el cap, quan llegeixes el teu llibre, quan em dones petons. Em dones seguretat perquè sento que no tens por del temps. Adéu, Anton! Hola! Jo també tinc por del temps, Emma. Però amb tu no. El temps no pot canviar-ho tot. Com podria deixar d'estimar aquest petit ésser que tu ets, que no sap xiu-xiuejar? Sí, jo igual. I com que em beses tan bé, cada dia, el temps no podrà contra nosaltres. Continua besant-me. Fa quant que ens besem? Exactament 3 mesos! Exactament 3 mesos! Emma! Emma Watson! Emma Stone! Emma! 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 Emma Suárez! Emma! Emma! No! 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 Ahir els teus petons eren millors. Aquest ha estat una mica massa lent. Què? Jo? Dono els petons exactament de la mateixa manera. Ets tu qui beses massa ràpid. Com de costum et deixes portar i fas grans gestos amb els braços. No faig grans gestos amb els braços. T'aconsello discretament d'accelerar la teva cadència. Saps, Anton, tinc por tota l'estona, fins i tot quan sóc al teu costat. Per aquest motiu faig el millor que puc, perquè no la sentis. Ho sé. I t'estimo per això. Però sento que hem de fer alguna cosa més. Entens? Una mica. Fer alguna cosa junts. No limitar-nos a ser nosaltres mateixos. Anton, barra, Emma, sinó estimar-nos per això. És veritat que en aquest instant sento que et miro una mica massa. No ho sé, que t'estimo una mica massa passivament. I m'agradaria fer alguna cosa. Construir un castell, per exemple. Perquè es vegi el sentiment. Un castell? Que ho sàpiga tothom! Que ho sàpiga tot el món. Que ho sàpiga tot el cosmos. Emma, vull que anem a viure junts. Viure junts? A mi el que m'agradaria és fer un gran viatge. Donar la volta al món, saps? Però imagina't, un petit apartament amb 2 habitacions per si necessites la teva llibertat i amb un petit balcó on poguéssim veure vi el dissabte a la nit. Formar una família, potser, també és una aventura. Una aventura, potser, molt més boja per nosaltres. No vull morir ni emmalaltir en un petit apartament, sense haver viscut amb gent que ni parla la nostra llengua, ni sent els nostres sentiments. Un número fixe, un contestador automàtic amb les nostres veus. Un contestador! Ei, hola! Has trucat a la Emma!
país més llunyà que puguis visitar. És un món a part, un món que construiré amb totes les seves peces, en el qual, fins avui, encara ningú no hi ha posat els peus. El nostre món, Emma, el nostre viatge, i a sobre la nostra teulada, els estels. Però, Anton, imagina-t'ho, comprar un cotxe, marxar a l'aventura. Emma, llogar un petit apartament, imagina-t'ho, viure junts. Anton, imagina-t'ho, atrevir-se junts. ¡Vosotros lo que necesitáis es un Volkswagen! ¿Qué? ¡Vosotros os queréis por una razón u otra! ¡Vuestras líbidos! ¿Cómo se llama líbidos? ¡Vuestras líbidos se quieren por una razón u otra! ¡Emma! ¡Oh, pequeña Emma! A ti te gustaría hacer un viaje de avión y sacar el codo por la ventanilla, ¿verdad? A ti te gustaría ponerte crema solar bajo la luz de la luna y ver la faz de la tierra en cápsulas, ¿verdad? Supongo que sí, pero me estás confundiendo. ¡Oye, Anton, no, pequeño hijo de la gran puta! A ti te gustaría tomar café en el baño, ¿verdad? Te gustaría leer tu diario, pasar página por página mientras suena el contestador. ¡Sí! De verdad, de la buena. Lo que necesitáis es un Volkswagen. Orgullosos i no és més que una casa rodant. En alemany es diu Wohnwagen. Wohnen, viure. Wagen, vehicle. Un vehicle en el qual s'hi pot viure. Una casa amb la qual t'hi pots desplaçar. Ahir feia massa fred, massa calor, estava massa enamorat i massa sol. Tenia ganes de deixar l'ovella per l'apartament, però des que l'he deixat, que hi vull tornar, el meu sofà tan còmode, les meves cadires no massa dures. Tenia ganes de treballar i tenia ganes de no fer res. I per això em vaig comprar un Volkswagen. Suave. Volia dormir amb l'Anna, la meva veïna que s'inclina ansiosament per la finestra per recollir la seva llenceria i mirar futbol amb el Michel, el seu marit. Em vaig posar content que guanyés Alemanya i trist que perdés Brasil. Trist que els pobres siguin pobres, però content del fet de ser tan ric. Voldria tocar la meva vella mare i no haver-li res. Era massa vell, massa jove, tenia massa calor, massa fred i em vaig comprar un Volkswagen! I ara parlarem amb els consumidors, aquella gent que s'ha comprat un Volkswagen i que ha canviat així la seva vida. Per exemple... No, tu no. Prefereixo parlar amb aquesta parella d'aquí. Quan els nostres fills es posaven malalts o quan no volien anar a l'escola ens vam comprar un Volkswagen! Sí, com vull visitar la Camèlia, la prostituta de la cantonada del carrer Carrera, i alhora vull ser fidel a la meva dona, la Marga, em compro un Volkswagen. En aquest Volkswagen és l'andrògin original qui retroba el seu origen. La consciència freudiana que reconcilia. Les idees platòniques que sobreposen el seu reflex. La raó pura que ha canviat pràctica. La llengua de Wittgenstein sense connotacions. El compromís. Tot fer possible amb una sola paraula.
Como por casualidad tengo en esta sala de teatro, aparcado justo en el centro de la plaza, en el Spy Brosa, un Volkswagen. Estoy perdiendo la paciencia. I am losing my religion. Quin és el cost d'un Volkswagen d'aquests? A ver, estúpido! ¿Pero tú qué has estudiado? Filosofia, dret, medicina i per desgràcia també teleologia. I per desgràcia també teleologia! ¡Entiendo! ¡Yo! Un pacto es un trato. Solo os puedo ofrecer todos mis ahorros de 365 días al año, durante 7 días a la semana, durante 24 horas al día, trabajando en este lugar. ¿Crees que servirá? Gracias, Giorgio. Ets un ángel. ¡Sí! ¡Eso es lo que soy! El comprem! Fone. Viure. Això ets tu, Anton. L'estabilitat, la tranquil·litat, la calma abans i després de la tempesta. El savi que sap que no respirem ni una mica d'un aire diferent a l'aire d'on ens trobem. Les arrugues surten aquells qui riuen massa fort. L'univers és més el cor de l'individu que en els seus viatges. Wagen, viatjar. Això ets tu, Emma. La ruta, el vehicle, el moviment. De què serveixen aquestes cames, aquests braços, aquests llavis, si no per ser utilitzats? I Volkswagen és vosaltres dos, aquí i allà, alhora. Anton i Emma, en el mateix vehicle. Un nou personatge es presenta al públic. Parla clar perquè tothom pari atenció i diu: Hola. Sabeu qui sóc? Jo sóc el temps. A fora fa bonic. Hem saltat de la roca més alta. Hem pujat la muntanya més nevada. Hem baixat pel riu més turbulent. I hem caçat els bolets més salvatges. Hem jugat una partida d'escacs contra un esquirol. I hem guanyat. Estic fascinada per aquesta lectura. M'encantes quan llegeixes en veu alta els filòsofs francesos de la segona meitat del segle XX. Oh, aquesta cita! Oh, Kafka! Oh! Aquest paràgraf en general! Que podries anar a demanar la contrasenya del wifi, sisplau. Ei, Anton! Uns locals m'acaben de dir que estan a punt de celebrar la dansa del foc més antiga de l'univers món i diuen que fins i tot ens en poden ensenyar els passos. Hi anem? I vam anar a ballar a la discoteca aquest cap de setmana. Sí, Anton, però hi vam anar amb taps a les orelles a petició teva. I gairebé no vam ni parlar
Hola, Hola. què tal? Bé, què fas? Re, aquí. Explica'm alguna cosa. Anton, sento que em robes tota l'energia, que no puc ser jo. Pensava que l'amor era això. Un win-win. Viatjar, sí, però també viure. Em fa angúnia que comptabilitzem amb exactitud i rigor el temps i l'espai que dediquem a fer allò que li agrada a l'altre. No surten els comptes! Sí, no surten els comptes, perquè és obvi que jo faig molt més per tu que no pas tu per mi. No m'agrada la platja, no m'agrada la muntanya, no m'agraden les excursions, ni les brúixoles. Odio el dret, la medicina, la filosofia i per desgràcia també la teologia, per desgràcia també la teologia. Odio el wifi, odio l'estadística. Tot això només ho fem per tu, no ho faré més. Sento que no em respecto a mi mateixa. Jo tampoc vull deixar de ser jo mateix. L'únic que m'ha agradat de tota aquesta aventura és la frase que va dir aquell viatger hippie de qui et vas fer tan amiga. Yo soy yo! ¡Tú eres tú! No ens agrada viure junts, però tampoc no ens agrada viure separats. Ni contigo, ni sin ti. Els teus llibres, que són tan teus com tu ets meu. L'únic interès que hi he descobert és que Romeu i Julieta es van estimar fins la mort. Només perquè van morir joves. I he entès Dorian Gray perquè al final el noi mor. Dorian Gray! Estàs parlant de la nostra relació, Emma! Jo no sóc res sense tu! Sense tu, Emma! Jo no sóc res sense tu! No he vingut al món per ser la presó d'algú, ni molt menys de la persona que més estimo en aquest univers. Sé o no sé? Aquesta sempre és la qüestió. Els antics no tenien por de morir, gràcies, tampoc de viure, i ara no ens atrevim ni a una cosa ni a l'altra. Només ens atrevim al compromís. El compromís és el suïcidi modern. Amb el temps, els constants compromisos ens fan perdre la voluntat, ens fan perdre'ns a nosaltres mateixos. La vida és en blanc i negre, però quan dues persones es troben, una és més blanca i l'altra més negra. La barreja entre el blanc i el negre és el gris. Who the fuck wants gris? Una persona vol un bus, l'altra vol un vaixell. Compromís, comprem un bus-vaixell, un vaixell-bus. Fracassen, ni surt ni surt. Al matí el pare vol te, la mare vol cafè. Compromís, ho servim tot en una mateixa tassa, fem cafè-te, de cafè. Escarós, repugnant, tota la família vomita. Una persona vol viure, l'altra vol atrevir-se. Compromís, comprem. Ho comprem. Mai a la vida he viscut res que hagi sentit de manera total. He estudiat sense creure-hi, he estat amb noies sense voler-les, soc força jove, tinc 24 anys, soc un tio educat, prudent, simpàtic. Si em masturbo, tanco la porta. Faig algun rap d'amagat amb el Remi, el meu company de pis, em prenc una Coca-Cola, el got no ha d'estar ni mig ple
ni mig buit. Sempre hi han de cabre els glaçons de gel. Cotxe vell, bon posat, la vie est belle. Ja ho sé que la vie est belle. Tothom ho diu, però només si la vius tota sencera. I després no diguis, és culpa de la societat. És culpa teva. És culpa meva si només la visc a mitges. Sé o no sé... Aquesta mai és la qüestió. Tenim por. Això és tot. De viure totalment. I que la vida sigui bella no ho mereixem pas. Només a mitges. Corea sencera o només a mitges. França va perdre la guerra, només a mitges. Tothom llegeix Proust, però només a mitges. Un policlín és un lloc on puc cagar tranquil. Només a mitges. Jesús ha mort. No. Només a mitges ha mort Jesús. Una zebra és un cavall blanc. Només a mitges. Un cavall negre, potser, però només a mitges. Gerard Depardieu és ciutadà francès. Només a mitges. Sunshine when you're gone. It's not warm when you're away. Say no sunshine when you're gone, and you're always gone too long. Anytime you go away, wonder this time where you're gone. Wonder if you're going to stay. 'Cause ain't no sunshine when you're gone, and you're always gone too long. Anytime you go away. 'Cause I know, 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 I know. Hey, I gotta leave young thing alone, 'cause ain't no sunshine when you're gone. It's not warm when you're away. Ain't no sunshine when you're gone. Only darkness every day. Every time you go away. Ocupat! Tots els protagonistes de la història estan asseguts. El dimoni fuma puros cada cop més grans i no dubta d'ell mateix. L'àngel beu whiskies cada cop més grans, però no pot parar de dubtar d'ell mateix. La fada es maquilla i es repentina. La bruixa es repentina i es maquilla. Anton seu tot sol, com de costum, i li dona l'esquena a l'Emma. L'Emma fa ballar el cap i les cames i li dona l'esquena a l'Anton. S'estima. És com si no hagués passat res i mentrestant ha passat tot. Apocalipsi. Ens sap greu. Cal separar-se. Emma! Anton,
Crec que ho hem de deixar. Crec que tens raó. Un últim petó? Un segon últim petó? Un tercer últim petó.